Bé, bon dia a tothom, perdoneu el... disculpeu el retard. Um... Nosaltres volem iniciar la, la nostra compareixença d'avui fent, evidentment, una, una prèvia que repetirem probablement durant... durant els propers dies i setmanes, que és que... volem expressar la nostra màxima solidaritat i suport a totes les víctimes de l'assalt policial que va produir-se el diumenge passat i a totes les víctimes de la repressió eh, policial, judicial, com el Jordi Sánchez, Jordi Cuixart i el major trapero que han estat citats a declarar divendres i també diríem de la violència parapolicial. Som coneixedors històricament de la porta giratòria que existeix entre l'extrema dreta i els cossos policials espanyols i per tant doncs, no tenim cap dubtes que, que els fets que s'han produït aquesta matinada especialment centrats a les comarques gironines consistent doncs, amb, amb el punxament massiu de, de rodes de vehicles doncs, no podem eh, desvincular-los de l'activitat d'aquests cossos d'aquesta porta giratòria entre els cossos policials i l'extrema dreta per tant, en primer lloc, per nosaltres doncs, màxima solidaritat cap a aquestes persones i eh, acompanyar aquesta màxima solidaritat d'una denúncia pública i una denúncia pública que també repetirem i reiterarem en els propers dies, de que nosaltres som perfectament conscients que tot el que està passant a casa nostra forma part d'una estratègia de càstig, de càstig col·lectiu cap a la població de Catalunya i de càstig col·lectiu cap a aquells amplis sectors socials i populars que donen suport al dret eh, a decidir el dret de vot en el referèndum. Volem deixar clar que nosaltres no entenem de cap de les maneres la violència produïda per part dels cossos policials espanyols el diumenge passat en els col·legis electorals com un excés d'aquests eh, cossos policials. Nosaltres tenim clar que es tracta d'una estratègia calculada i que va ser desplegada per ordre dels comandaments policials i polítics d'aquests cossos policials de forma continuada durant tota la jornada d'una manera extraordinàriament aleatòria i indiscriminada per generar situació de pànic i per desplegar una mena d'estat de xoc col·lectiu en la població catalana que nosaltres volem qualificar i que pensem que podem qualificar clarament com una situació de tortura. De tortura cap a la població catalana i de càstig col·lectiu a la població de Catalunya. I al capdamunt d'aquesta estratègia, ahir vam conèixer que no hi ha ningú, ningú més que el rei, el rei Felip VI. I per tant, volem expressar la nostra absoluta indignació per com el contingut del discurs de Felip VI no va ser altra cosa que una nova ampara a l'estratègia de pànic eh, mitjançant el càstig col·lectiu que les forces i cossos de seguretat de l'Estat estan intentant transmetre a l'Estat espanyol. I per tant, això no va ni de Rajoy, ni de PSOE, ni de res més. Això va de les institucions de l'Estat, totes una darrere l'altra, contra la gent de Catalunya, contra els demòcrates de Catalunya i contra els milions de persones que diumenge vam sortir al carrer a defensar el eh, referèndum. Dèiem que són el conjunt d'institucions de l'Estat, les declaracions vergonyoses... Vergonyoses perquè no només són políticament vergonyoses, sinó que són contràries als mínims elementals de respecte als drets humans, als mínims estàndards internacionals de respecte als drets humans de la Fiscalia General de l'Estat, del fiscal del jutjat d'instrucció número 7 de Barcelona, en definitiva del conjunt d'actors polítics, jurídics i judicials de l'Estat espanyol, són claríssimament una estratègia absolutament autoritària i feixistoide contra la població de Catalunya. I estan concertats jutges, jutges que en cap moment ningú obre d'ofici unes diligències per la vulneració massiva i com a càstig col·lectiu de drets humans que es va produir diumenge a Barcelona però que sí, en canvi, obre diligències d'ofici per investigar els Mossos d'Esquadra per no haver tancat més col·legis electorals o d'una fiscalia, com dèiem, que es nega a investigar les agressions massives a la població en una estratègia, repeteixo, de càstig col·lectiu, de càstig col·lectiu especialment acarnissat a les comarques gironines, per donar-li un missatge al president i a la seva família. No és casual que fos l'escola de les filles del president, un dels llocs on més violència policial es va desplegar aquest diumenge als nostres carrers. Tenim claríssim que nosaltres davant d'aquesta monarquia que només simbolitza dolor, tortura i agressions cap a la ciutadania, una monarquia que no ha votat ningú, davant de tot això nosaltres construïm junts la república que vam votar el passat dia 1 d'octubre i en relació a la qual nosaltres cridem fem una crida pública a tota la gent mobilitzada, a tota la gent demòcrata, a tota la gent que el que vol és recuperar les sobiranies, els fem una crida a defensar aquesta república que vam guanyar en el referèndum el passat dia 1 d'octubre. Mai la sobirania d'aquest poble ha estat tan en joc i per tant més que mai cal que tota la gent compromesa amb la sobirania d'aquest poble surti als carrers a defensar a defensar-la en les convocatòries i en totes les accions que desenvoluparem en els propers dies. Moltes gràcies. Bé, bon dia a tothom. Eh, com ja sabeu, eh, hi ha hagut eh, junta de portaveus, hem entrat eh, per registre eh, aquesta petició per eh, celebrar aquest eh, ple extraordinari que serà el dia eh, dilluns, eh, dia 9 d'octubre. És un ple per valorar els resultats del referèndum eh, de diumenge passat i per materialitzar les eh, conseqüències d'aquests resultats. És a dir, per declarar la independència de Catalunya, o si voleu dir-ho d'una altra manera, per proclamar la República Catalana Independent. Tot i que és el dilluns eh, dia 9, volem remarcar que eh, nosaltres ho hauríem fet abans. Ens hauria agradat molt, ens hauria agradat molt, poder-ho fer al llarg d'aquesta setmana i no deixar-ho eh, per la setmana vinent, val a dir que eh, hem lluitat molt amb eh, el grup parlamentari de Junts pel Sí i amb el govern per a fer-ho possible perquè això fos així i en aquest sentit doncs, eh, per, tocar explicar, per tocar Junts pel Sí explicar els motius que han fet que finalment fos eh, dilluns dia 9 aquest eh, ple. Nosaltres eh, no ho farem perquè entenem que és eh, cosa seva, són ells els que ens han portat a fixar aquesta data perquè nosaltres el volíem ben abans. Els detalls d'aquest de, ple, perquè imagino que hi haurà preguntes al voltant d'això i per tant ja ens, ens avancem, els donarem a conèixer en els propers dies, però eh, algunes pinzellades sí que podem donar. No? La primera és que s'han de proclamar els resultats definitius del referèndum de l'1 d'octubre i entenem que això ho ha de fer eh, la sindicatura electoral, aquella sindicatura que va triar aquest, que va nomenar aquest Parlament i que, eh, degut a les amenaces de multes a la repressió de l'estat espanyol, doncs, eh, va desaparèixer, eh, nosaltres suposem que temporalment, eh, abans del referèndum. Creiem que s'ha de recuperar aquesta sindicatura. Un cop proclamats els eh, resultats definitius, el Parlament el recollirà, recollirà el mandat que els ciutadans d'aquest país eh, van depositar a les urnes diumenge passat i el farà, el farà efectiu. Per tant, doncs serà un ple de proclamació de la República Catalana. Una altra eh, prèvia lligada a, a això, aquest, al format d'aquest eh, Ple del dia nou, és que nosaltres treballem amb l'escenari de l'aplicació de l'article 155. No ho negarem, no ens namagarem, tot i que sabem que eh, això necessita un procediment i uns tempos determinats que imagino que tots eh, coneixeu sabem, som conscients i eh, assumim que hi pot haver inhabilitacions o detencions tant de membres del govern com de membres d'aquest Parlament. No cal eh, amagar-ho més. És un escenari que és plausible, que tenim sobre de la taula, taula i pot passar. Però eh, estem preparats per entomar aquest escenari si al final eh, es dona el cas i no només estem preparats per entomar les detencions i les inhabilitacions, sinó que us diem que això en cap cas, insisteixo, en cap cas aturarà la declaració d'independència del dilluns dia 9, que ha de fer obligatòriament, i no entendríem que fos d'una altra manera, aquest Parlament. Tot i que hi hagi detencions i inhabilit inhabilitacions tant del govern com del Parlament, estem preparats per entomar-les i no aturaran el ple del dia 9 i la declaració d'independència eh, que hi ha prevista en aquest ple, que es farà en aquest Parlament. Davant d'aquest eh, possible escenari, fem una crida a mobilització, mobilització i més mobilització, si eh, en cap més eh, encara, no? perquè eh, el que volem és que el que creiem que ha de passar en aquest país la crida que fem és a sostenir la mobilització massiva i sobretot autoorganitzada que hem vist en les darreres setmanes. Insisteixo, la declaració d'independència la farem des del Parlament, però aquesta declaració no hauria estat possible en cap cas sense la voluntat de la gent a les urnes, diumenge passat, i sobretot, sobretot sense eh, la seva força al carrer. Insistim, per aquests dies que venen, dies eh, claus, dies transcendentals, dies solemnes, mobilització, mobilització i més mobilització. I ja per acabar, eh, també en previsió alguna pregunta que potser eh, ens pot caure davant dels discursos d'odi, davant dels discursos violentadors que estan fent responsables del Partit Popular i de Ciutadans imagino que ja sabeu de qui parlem, volem reiterar i dir eh, de forma molt clara que estem al costat, que promovem, que ens creiem que el camí, l'únic camí, és la defensa dels drets humans, la defensa de la democràcia i eh, la mobilització no violenta. Així ho hem dit i repetit en els darrers dies, en les darreres setmanes, i ens ho creiem i no ens cansarem de repetir-ho. Aquest país el construirem entre tots i entre totes, no hi sobra ningú. La única cosa que sobra, en tot cas, és la intolerància i l'odi a l'altre. No hi sobra ningú l'hem de construir entre tots i entre totes i només s'obren aquells eh, discursos intolerants i d'odi eh, que en cap cas avalarem ni acceptarem. El poble de Catalunya ha demostrat reiteradament que quan es mobilitza és eh, militantment pacífic, militantment cívic i així eh, seguirà, així ha de seguir. I ara, si teniu alguna pregunta, en Benet, sí. com jo, us podem contestar. Jo volia preguntar si, si aquest full de ruta, aquesta proclamació d'independència dilluns, està pactada amb Junts pel Sí. I ho dic en el sentit que no hem sentit cap dirigent de l'altre grup a eh, expressar-se amb aquesta contundència i si no hi ha trampa. És a dir, si és una proclamació efectiva o és una cosa endiferit a l'espera d'eleccions, a l'espera de... Eh, nosaltres eh, tenim converses amb Junts pel Sí, eh, encara no hem tancat eh, l'acord sobre els termes, el contingut, el redactat d'aquesta declaració d'independència, però entenem que ha de ser una declaració efectiva d'independència perquè els ciutadans d'aquest país ja es van expressar en un sentit molt clar diumenge passat a les urnes. I per tant, és només proclamar els resultats definitius i recollir el mandat eh, de les urnes per tal de, de fer-ho efectiu. I per tant, la llei de transitorietat entra en vigor dilluns? Per això la vam aprovar al ple del 6 i 7 de, de setembre, efectivament. No hi haurà... Explica la literalitat de, de, del text que s'ha registrat al Parlament, o sigui... Al, sí, al, no s'ha registrat al la declaració. No. Eh? No, no, no la declaració, sinó la, la petició de compareixença del president, mm -hmm. què posa exactament, perquè clar, estem... no en sabem mm -hmm. encara. Quan passi premsa al el Parlament sí. ells ho tindran. Bueno, però vosaltres heu donat suport o no? No, tenim una literalitat, no la tenim aquí. Ah, vale, vale. Tenir, Tenint en compte que, que, estaves, bueno, que recordeu i que el govern ho ha fet, que els resultats eh, van ser clars del referèndum i que són oficials o que estaran proclamats oficialment els propers dies, eh, vosaltres enteneu, per tant, que la decisió està presa i que els diputats del Parlament no han de votar, sinó que ha de ser simplement una declaració? Ho dic perquè també hi ha hagut eh, diverses veus que parlaven d'una possible votació, de 135 diputats, quan ja van votar 2.200.000 persones diumenge. Bé, això eh, ho explica molt bé la llei de, de referèndum en el seu article 4.4 si el llegiu, doncs veureu què és el que ha de fer aquest Parlament, perquè eh, la llei és molt clara no? en, en, aquest sentit, i nosaltres doncs, el, que fem, el que farem és eh, seguir el, el que diu la llei de referèndum, que per això la vam votar i perquè això la vam treballar conjuntament, i és el marc legal que, amb el que, que ens vam dotar per tal de dur a terme aquest referèndum. Però perquè quedi clar, eh, la decisió l'ha pres la gent i per tant el, el, el Parlament només proclama, uh -huh. no fa una votació. Jo també voldria preguntar... Ara, jo, jo, no, jo no voldria tampoc que quedés... Ara, la CUP ha dit que no hi haurà votació el dia del, del ple. És a dir... No, eh, no, parlo, no, no. No, no, para, no. no vull no. que... És a dir, sobre la litúrgia concreta en què es produirà aquesta declaració, doncs la Mireia ja us ha explicat que l'anireu coneixent en els propers dies. Refereixo que no són els diputats del Parlament els que han d'aprovar amb una votació la independència de Catalunya, sinó que ha estat la gent en un referèndum la que ha fet aquesta decisió. Insistim, el format específic del ple, eh, els detalls d'aquest format, el donarem a conèixer en els propers dies. L'única cosa que diem és que el marc legal eh, que hi ha al darrere del format d'aquest ple és la llei del referèndum. I a partir d'aquí, doncs, eh, els detalls els anirem eh, desgranant en els propers dies. Sí, Alex, si la teva pregunta és en termes de legitimació política, és a dir, si nosaltres entenem que el que legitima la decisió que es prendrà el dimarts o el dilluns és la votació de diumenge, nosaltres contestem sí, està legitimat amb la decisió de milers i milions de persones el diumenge i, a més a més, amb una actitud de vulneració massiva de drets fonamentals vale, que va ser, eh, diguem-ne, evident i constatada per tots els actors locals i internacionals, a excepció d'aquells actors eh, conxorxats amb l'estat espanyol, siguin estatals o siguin mediàtics. Diuen que ho tenen preparat per si hi ha detencions i inhabilitacions, doncs, que es pugui fer aquest de, aquesta declaració igualment. Si el president Puigdemont està detingut, qui fa aquesta declaració el dilluns? Això per una banda. I després, si heu parlat de mobilitzacions, mobilitzacions, mobilitzacions fins dilluns, no sé si podríeu concretar quin tipus de mobilitzacions es duran a terme els pròxims dies. <laughs> Nosaltres el que hem dit és que eh, davant d'un possible escenari d'inhabilitacions o detencions, nosaltres hem estat, eh, estem preparats per entomar-lo. A partir d'aquí, el que creiem és que la declaració d'independència l'ha de fer aquest Parlament. I eh, són les dues afirmacions que podem dir eh, de forma contundent. I pel que fa a la mobilització, doncs, eh, nosaltres fem una crida a, a mobilitzar-se, a que la gent es mobilitze, essen conscients de que eh, és una cosa transversal, col·lectiva, autoorganitzada, per tant, no tanquem ni cap porta ni cap format de mobilització i, i creiem que han de ser des dels eh, comitès de defensa del referèndum que han tingut una tasca brutal eh, que van tenir diumenge passat per defensar els col·legis eh, electorals, com les entitats eh, cíviques, com els sindicats, tots aquells que es sentin interpel·lats a defensar els resultats del referèndum i eh, aquesta, eh, aquest ple de proclamació de la República al Parlament són benvinguts als carrers d'aquest país el format no està tancat, sinó que el que, demanem, el que fem és una crida i que la gent comenci a parlar de com ens mobilitzem i que la gent comenci a autoorganitzar-se, perquè això ha funcionat molt bé en les darreres setmanes i creiem que és eh, un model molt positiu eh, per a aquest país. En aquesta línia, i creu, tot i que feu apel·lació a l'autoorganització, creieu que estaria bé que hi hagués una concentració o mobilització davant del Parlament el dia dilluns, a l'inici del ple? Sí, jo crec que és una, és una de les opcions que hi ha, no? que evidentment davant d'un estat autoritari i antidemocràtic com és l'estat espanyol i de la utilització doncs, de, de aquests, eh, doncs, de, de, totes les seves forces d'ocupació, Uh, eh, no necessitem que la gent eh, estigui aquí acompanyant el Parlament i acompanyant la proclamació de la República. Sí, sí. Heu dit abans que éreu partidaris de fer el ple el més aviat possible. Entenc que era per anticipar-vos a qualsevol cosa que pugui passar, donat el discurs que va fer el rei ahir? Bé, no, jo, jo penso que nosaltres el que entenem és que la decisió està presa. I per tant, el que ha de fer aquest Parlament és recepcionar els resultats del referèndum, com diu la llei de referèndum, i proclamar la República Catalana i per això entenem que no té cap sentit, després de la contundència d'una vaga general com la que es va produir als carrers de Catalunya, que demorem eh, extraordinàriament no, la, la data del ple. Um, per això dèiem, doncs nosaltres millor el 5 que, que el 9, millor el 7 que, que el 9. Uh, en tot cas, doncs, ja sabeu que nosaltres som la peça petita de l'engranatge, per tant, arribem fins on arribem. Bé, el... ho veureu, hi haurà una... O sigui, nosaltres pel que estem treballant és perquè hi hagi un acord polític que permeti que la sindicatura electoral sigui, tal com diu la llei de referèndum, qui proclami els resultats. I això, d'acord amb la llei de referèndum, s'ha doncs de produir abans d'aquest ple. Eh? Sí, sí. Això passarà també en els propers dies i hores. No, no... Sí. I, I, és que no entenc la seva pregunta m'està dient que, que, la gent que no va anar a votar l'hem de comptar com a no? no és que no sé, no sé si, perdoni eh? no, no entenc la pregunta Digui'm. que si contemplem la gent a veure nosaltres eh, la proposta política que vam posar sobre la taula era un referèndum d'autodeterminació. Un referèndum d'autodeterminació dirigit al conjunt de la població de Catalunya. Eh, vam interpel·lar al conjunt de la població de Catalunya perquè hi participés. Qui ha dinamitat les condicions de normalitat democràtica amb les que s'hauria de produir el referèndum, no només atorpedinant la gran major part de mecanismes de garantia legal, sinó tot allò que li ha estat a les seves mans, i fins i tot agredint físicament, violentament, les persones que estaven als col·legis en una estratègia de càstig col·lectiu, ha estat l'estat espanyol. Malgrat això, un 40%, entre un 40% i un 50% de la població de Catalunya, perquè aquí hauríem de, de, de concretar específicament, perquè com que, a més a més, hi ha una part de les urnes que van ser usurpades per part de les forces d'ocupació, doncs es fa difícil compatibilitzar exactament quin va ser la part del cens que va participar en aquest referèndum. Però en tot cas, de la gent que hi va participar, hi va haver un resultat claríssim a favor del sí. Aquest és un resultat que interpel·la el conjunt de la població de Catalunya i totes les decisions que es prenen, es prenen, evidentment, en atenció al conjunt de la població de Catalunya. Però el que jo no puc fer és interpretar silencis, No me está la parte del pleno, ¿no? ¿En Castellá? ¿Con Vale, anunciamos que el pleno de... ¿Sí? Vale. Eh, en referencia al Pleno, anunciamos que este Pleno de Valoración de los Resultados del Referéndum y de Declaración de la República Catalana está convocado para el lunes día 9 de octubre. De, de octubre perdón. Eh, nosotros lo habríamos eh, convocado antes, eh, hemos luchado todos estos días desde el domingo pasado eh, para conseguirlo, pero eh, no ha podido ser así, desgraciadamente, y en este sentido creemos que pertoca al grupo parlamentario de pel sí dar las explicaciones eh, pertinentes que han hecho que el pleno sea el día 9 de octubre y no antes. Los detalles de este pleno, del contenido, del formato de este pleno, eh, los daremos a conocer en los próximos días. Pero sí que queremos hacer un par de pinceladas de cosas que son importantes. La primera es que eh, se tienen que proclamar todavía los resultados eh, definitivos. Les recordamos que la noche del día del domingo pasado, del 1 de octubre, eran resultados eh, provisionales. Y eh, entendemos que esta proclamación de resultados definitivos la tiene que hacer la sindicatura eh, electoral, que es la que nombró este Parlamento. En segundo lugar, eh, pensamos que es el Parlamento el que tiene que recoger el mandato del pueblo, que se produjo el domingo pasado, 1 de octubre, y el que eh, tiene que hacerlo efectivo. Y por último, eh, también relacionado con este pleno del lunes 9, trabajamos con el escenario de aplicación del artículo eh, 155 por parte del Estado español. Aunque sabemos que esto eh, requiere un procedimiento y unos tiempos determinados, somos conscientes que puede haber inhabilitaciones e incluso detenciones de miembros del Gobierno, de miembros, de miembros de este Parlamento, pero queremos dejar claro, rotundamente claro, que estamos. Eh, preparadas para uh, asumirlas, para hacer frente a estas posibles inhabilitaciones o detenciones. Y eh, si se da el caso, si se hacen efectivas, eh, esto en ningún caso parará la declaración de eh, la proclamación de la República Catalana el día 9 de octubre que tiene que hacer efectiva este Parlamento recogiendo el mandato de los ciudadanos de este país eh, que depositaron en las urnas a pesar de la represión del Estado y la violencia policial el domingo pasado. Relacionado con esto, hacemos eh, una llamada a la movilización, movilización y movilización de toda la, la ciudadanía eh, catalana. Tiene que eh, estar sostenida en el tiempo como... Se ha ido haciendo en los últimos días, en las últimas semanas, tiene que ser masiva y apostamos por esta autoorganización auto que eh, se ha hecho muy efectiva, ¿no? que se ha, se ha visto que era muy efectiva, eh, sobre todo en los últimos eh, días. Insistimos, la declaración de independencia la haremos desde el Parlamento. Y esta declaración, aunque la hagamos aquí, aunque la hagamos eh, las instituciones, no habría sido posible sin la voluntad de la gente, de los ciudadanos de este país en las urnas y, sobre todo, sin la fuerza eh, de las calles, que ayer vimos eh, de una manera mm, eh, muy eh, importante con la huelga general que se convocó y un mensaje a todos aquellos eh, que están haciendo en las últimas horas discursos de odio discursos violentadores eh, miembros de, del partido popular de ciudadanos queremos reiterar que nosotros siempre estaremos del lado que siempre pro, promoveremos que siempre eh, que creemos que el camino eh, para la construcción de la República Catalana es la defensa de los derechos humanos, la defensa de la democracia y la movilización no violenta. Hemos hecho eh, llamadas a actuar eh, de esta manera eh, en las últimas semanas, en los últimos días, y continuaremos haciéndolos. Este país tenemos que construirlo entre todos y entre todas. No sobra nadie. No queremos que se vaya nadie ni que eh, excluir a nadie. La única cosa que sobra, el único discurso que sobra es el del odio y el de la intolerancia que están haciendo algunos. El pueblo de Cataluña ha demostrado reiteradamente que eh, cuando se moviliza es militantemente pacífico y cívico y así seguiremos. Una aclaración, ¿Que, que se va a hacer proclamación de la República Catalana o de declaración de independencia. Es más o menos lo mismo, pero ¿por qué? Pues para nada. Unas... Bueno, la, la pregunta eh, que votaron los ciudadanos, y ciudadanas de este país, era eh, ¿no? ¿Qué quieres que Cataluña sea eh, un estado en forma de república, ¿no? Un estado independiente en forma de república. Entonces creemos que son sinónimos, sí. Ya está. Pues, Gracias. Gracias.